Bueno, família, em toca fer l'última horeta. La primera mescla que vaig a fer és molt tendra, té molt de sentiment i va sobretot dedicada a les nenes i a les parelletes. Els demés, va a la butxaca i a menjar-se'ls, fills de puta! Comfortable as I am, I need your reassurance. Comfortable as you are, you count the days. But if I wanted silence, I would listen. And if I wanted loneliness, I'd choose to go. And if I like rejection, you have chosen. You have chosen. Have you chosen? Have you chosen?
I promise myself, and I said I'm
con Sabe. ¡Vamos, parque!
Ara, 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 ara! ¡Sobe, sobe!
Cuidado con el pitbull. We'll be right back.
a un mundo de fantasía. Un mundo donde todo es posible. Sígueme. Cierra los ojos. Cuidado con su familia. Y es no remember. Así me agrada. Ingrid, va per vosaltres i pel Peque, la Peque que ve! Que es va per vosaltres a liar-la. Venga familia, Denis Alec, cabe, cabe, cabe.
tornem-hi! Família, sobe, sobe, sobe!
¡Sobe, sobe! Un polvo. Camaré,
Un cubata, un bosc amb taronja, que t'has oblidat, fill de puta! Capullo, moltes felicitats de DJ Pastis i a tot el que està a la sala. Perri, per molts anys, cabró! I'm
Moltes gràcies per tu, de tot cor, va per tu i pels tots putos treballadors.
Cuidadín. ¡Torname, calla! I ara, l'última mescla de pastis i tanquem. Moltes gràcies a tots per haver estat aquí. La veritat és que sou la de puta mare, però l'hora és l'hora. Així que a donar-ho tot, joder! Bueno, família, vull primer de tot per tota l'organització i tota la gent que han estat aquí un munt d'hores i a més d'estar un munt d'hores jo ho vaig a dir perquè tinc més cara que ningú quan fa falta. Després de que el preu a l'entrada, que han sigut 5 euros de merda, les copes que hi havia coses a 1 euro i a 2 i a 3, per lo menys, que jo crec des d'un punt humil de vista, que no trobareu mai a la nostra puta vida, m'incloc també, uns preus tan collonuts. Amb això que vull dir, família, que de vegades aquesta gent, i jo us ho puc jurar i us puc donar la meva paraula, no tenen cap ànim de lucre. Tot el que fan és per pagar els discjòqueis, per pagar la beguda i, si sobra, per tornar a fer una altra festa per l'any que ve. Segurament tot això vosaltres, o la majoria de vosaltres, no ho sabíeu, vale? Llavors, què és el que vull dir amb això? Que el pròxim any, ja que està tot tan barat, tingueu una miqueta de... com li vulgueu dir, amb tot el meu respecte, vale? I família, gasteu una miqueta més, que simplement que no és per un benefici meu, que no se malinterpretin les coses. Sí, ara. Sinó perquè aquesta gent ho fa amb ganes i amb il·lusió i sense cap ànim de lucre. Què vol dir? Que els demés i jo el primer, si hem de fotre un cop de mà o el que faci falta, no fallar-los perquè ells a vosaltres no us fallen. Gràcies, família, i l'última va per vosaltres. És que és un esforç, família, que ja que vosaltres sou gent sincera, us agrada la màquina i la sentiu, les coses clares, perquè l'esforç que fan aquesta gent és increïble i val la pena fotre'ls una ajudeta tots junts perquè cada any puguem vindre aquí a donar pel cul. Gràcies, família!
predicted, we're at the point of no return. We can't go backwards, and our corners haven't turned. M'oblidava per la penya del Forja, aquests nens de 16 i 17 anys que us estimo molt, fills de puta! Acaben de dir que cervesa per la Filo, cervesa gratis per tots! Gràcies, família, per la vostra paciència i el vostre aguante. Gràcies, fills de puta. I gràcies a la gent de Benissoun, família, que de veritat, que són increïbles. Gràcies.